Només eren quatre gotes per mullar una mica les taules i perquè la gent li costés sortir de casa. Tot mirant el cel i esperant que el núvol s'apartés de Cardedeu, els membres de Televisió Cardedeu van patir l'inici de la festa. Els convidats amb jaqueta i paraigües esperaven xerrant amb amics i familiars que es tornessin a parar les taules i es comencés a sopar. Finalment, taules en retirades cap als laterals del pati del casal de la gent gran i al retard es començava a servir el sopar. Un sopar a base de amanida de pasta i pollastre rostit a la catalana. Entre els assistents hi havia antics i actuals col·laboradors de Televisió Cardedeu i també gent del poble que va voler participar d'aquesta festa. Un cop acabat el sopar, era el torn del concert. The Gramophone All-Stars van ser els encarregats de posar la música a aquesta vetllada. Un grup que combina el jazz i la música jamaicana d'una manera molt particular. El grup, format per joves músics d'arreu de Catalunya, van oferir amb elegància diversos temes propis, versions personals del clàssic del soul i un munt d'estàndards del jazz. Entre el repertori van sonar Nana per la Rita, Després de plorar es veu tot més clar, Oh No, Not My Baby i I'll Be Around, músiques cantades en català i anglès que van posar el toc musical a aquesta ballada. The Gramophone All-Stars van oferir un concert variat amb cançons dels seus dos treballs, Just the Lighting i Simbiosi, que va sortir al mercat l'any passat. El grup no para de crear i innovar, perquè, com va explicar el saxofonista Genís Bou, ara mateix estan treballant en la gravació del seu tercer treball, un CD que veurà la llum aquest setembre. I per acabar la festa, música enllaunada de punxadiscos. I want you to believe every word I'll say. I want you to believe everything I'm Bueno, Cardedeu, ha estat un plaer estar aquí. Vosaltres som de Gramophone All-Stars. Aleix Bou a la bateria, Víctor Moliner a contrabaix, Eloi Escudero, teclats i piano. Avui no em porta, però també toca el piano. Gidro Palmada, el trombó de vares, jo soc en Genís. Judit Nederman a la veu i the one and only Jordi Casadesús a la guitarra. Fins a la pròxima. Salut, una abraçada als companys de Televisió Cardedeu i ens veiem aviat.